el carnet jove tenim més de 8.000 descomptes a tot Catalunya i més de 80.000 a tota Europa. Però carnet jove no vol dir només descomptes, sinó que també ens ofereix moltes altres coses. Tu, com fas servir el teu carnet jove? Hola! Hola! Que us podem entrevistar? Sí. Com us dieu? Per carnet jove. Sí, Jo, Esteban, Claudio. I Paula. I teniu el carnet jove? L'any passat el tenia. Vosaltres el teniu? Jo no. Sí, jo sí. I el fa servir? Bueno, faig servir, sí, clar, el PAC jove i també per eventos culturals, rotllo MACBA, CCCBet, fan descomptes i tal, està molt bé, la veritat. Saps lo del PAC jove virtual, que és una novetat d'aquest any? Ah, no, això sí que no en tinc ni idea. Doncs la cosa va de que no tindràs de portar el PAC típic de paper, sinó que tu amb l'APP del carnet jove pots anar a l'establiment on tens descompte i ensenyar el val i ja està. Que guai. És com molt més còmode. Pues sí, la veritat és que sí, perquè Ara molts sí que em cops... faré, ara sí que em faré. Ara t'ha molat la idea, Ara m'ha agradat la cosa. I com ho tinc que fer, a veure? Bueno, et descarregues l'APP de carnet jove Ah, sí? i a partir d'allà ja trobes el carnet, el PAC jove virtual. Perfecte. Et registres i ja tens els descomptes. Perfecte. Perdoneu, que us podríem entrevistar? Claro. ¿Sí? ¿Qué nos vas a preguntar? Para el carnet jove. ¿Tú lo tienes? El canello, Bueno. sí, lo tengo, lo tenía. Lo que pasa, como me voy la semana que viene, no, pero sí lo he tenido. El año pasado que estuve, y sí lo tenía. ¿Y lo utilizabas en qué cosas? Pues mira, lo tenía de 2 zonas, entonces como yo estaba en la autónoma, pues... Carnet jove, no té jove. Ah, vale. Vale. Hola, què tal? Com et dius? Flàvia. I tu? Stephanie. I teniu el carnet jove? Sí, jo sí. Quants anys tens? 15. 16. 18. 19 anys. Ara mateix 29. 29? Ja. El límit, o sigui, és l'últim any que pots fer servir el carnet jove, no? Exacte. I per a quines coses el fa servir? Carnet de conduir. Per carnet de conduir? Per descomptes amb l'autoescola? Sí. El porta al cine, al gimnàs i tots els llocs, no? D'on ets, tu? De Brasil. De Brasil? Sí. Saps que amb el carnet jove, a part de tenir descomptes, tens una assegurança per viatges internacionals totalment de franc. Ah, sí? És a dir, que no ho sabia. si et passés alguna cosa, Déu no vulgui, si et passés alguna cosa en el viatge quan vas a Brasil, doncs aquesta assegurança et cobriria, gratuïtament. Ah, mira, tu. Bé saber-ho. Em cal sacar la foto, perquè si no... Almost feel like nothing changed at all. And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? Hola, Hola, bon dia. com us dieu? Jo em Maria. I Rita. Que teniu el carnet jove? Sí. Sí, jo també. El feu servir? Sí, de tant tant. Sí, sí. Per quines coses? Jo sobretot per anar al teatre o a museus. Jo la setmana passada, l'any passat normalment el feia més pel tren, perquè anava molt amunt i avall, llavors m'anava molt bé. Val. I ara que estic més aquí per museus o per anar a esquiar, sí que l'he fet servir. El PAC jove el feu servir? Sí, sí, sí. Sabeu que aquest any el PAC jove és virtual? Sí. Què us sembla que sigui virtual, el PAC, aquest any? No està de moda, no, ara? Si ara no tens les coses al mòbil ja no funciona. No, sempre passava allò, que arribaves a final d'any, almenys a mi, i miraves tots els vals que et quedaven, en plan, a veure què puc fer encara, saps? Que no em suposi molt gasto i que gasti els vals. I ara almenys jo crec que s'utilitzarà més, a veure. Seguirem durant un any, però... Sí, però almenys ho tindràs més a mà, saps? I pensaràs, Exacte. Sí, perquè si no guardes en un calaix molts cops i es queda ja el val aquell que ni te'n recordes. I no l'amortitzes. Exacte. Estem a dins de l'eina de geolocalitzador i com que estem a Gràcia ens surten aquí els descomptes que tenim més a prop. Entre ells, aquest que tenim bastant a prop és un 50% en una comanda mínima de 30 euros a l'E-Moments. Podrem provar el PAC jove virtual. El programa Connecta té 11 beques. En fotografia, muntatge musical, vestuari i altres coses. Llavors el que et permeten és la possibilitat de poder entrar en un futur en el món laboral. I estar fent alguna que t'agrada i amb els diners de la beca. Si entres a la pàgina web tu pots. Sí, sí. Hola. Avui estem veient molts joves amb el folar aquest. Què és això? Bueno, som un agrupament que es diu Monera Josep Carné
I bueno, aprofito ara, estem buscant nens entre 5 i 7 anys per formar la unitat de castors. Molt bé, ja has fet la publicitat. Aquesta persona. Com et dius? Laura, Quants anys tens? 19. I tens el carnet jove, tu? Sí, El fas servir? no gaire. Per anar al cinema de tant en tant, però poques vegades. Però ja el tens renovat aquest any, no? Sí. Si tot i així encara només el facis servir pel del cinema, te'l fas cada any. Sí. Però sempre va bé, perquè en veritat hi ha molts vales que ara, bueno, des que el tinc no els he utilitzat, però... I el tema del pack jove virtual, què et sembla? Per una part em sembla millor, per altra és... Bueno, és el meu cas personal, potser se m'oblida, saps? Que està a internet i aleshores no tinc tant en compte potser els vales que hi ha. O sigui, tot seria més còmode com tenir-lo allò físicament. Sí. Tens smartphone, per això? No. Ah, clar, llavors... Tens l'opció d'imprimir-lo en PDF. Cada cop que trobis un val, imprimir-lo i portar-lo a l'establiment amb el PDF. O sigui que això no desapareixerà. Bueno, perfecte. Els Verdi són un dels cinemes on tenim descompte amb el carnet jove. Entre setmana. Una pregunta, amb el carnet jove, quin descompte hi ha? De dimarts a dijous, 7 euros queda. De dimarts a dijous queda per 7 euros, no? Vale, ok, merci. Let's go.